La colla de caçadors 11 de setembre de Mieres funciona des de fa 2 anys, des que els propietaris de part dels terrenys del municipi els van permetre establir una àrea privada de caça. L'àrea comprèn aquesta extensió de terreny, gairebé la meitat del terme de Mieres, però el Departament d'Agricultura els ha imposat un topall de 19 caçadors per formar la colla. És la meitat del coto, la meitat. En superfície venim a ser unes 800, més unes altres 200 o 300 hectàrees que tenim, que no podem annexionar-los en el pla sinergètic per un petit guió burocràtic que no ens deixen entrar-lo. La muntanya és molt grossa, i 19 caçadors no podem ni tancar els baixos. La colla declara que l'any passat, quan demanaven permisos del Departament d'Agricultura per fer-hi batudes, els hi concedien sense problemes i pel nombre de caçadors que demanaven. El govern català encara no havia declarat l'emergència cinegètica davant del creixement d'exemplars de sangre. L'any passat vam demanar una autorització de 60 caçadors i ens la van autoritzar sense cap problema al moment que ho vam demanar-ho i cap problema de res. Aquest any ho estem demanant i per lo que sigui no ho entenem, doncs no ens adonen el que demanem i, a més, amb retards. El Coto de Mieres havia sol·licitat al Departament d'Agricultura el passat 27 de novembre poder efectuar batudes de senglars els dies 6, 13 i 20 de desembre amb la participació de 60 caçadors en cada una d'elles per poder fer l'actuació efectiva. La resposta de l'administració no va arribar fins al passat divendres a les 2 de la tarda, 16 hores abans, per poder iniciar la segona batuda sol·licitada. Nosaltres organitzar tots els caçadors amb 24, i en 16 hores no ho podem fer-ho, perquè no sabem qui virà, qui pot venir, qui no. Al Coto només li ha quedat el permís per actuar aquest proper dissabte. El departament només autoritza per aquesta batuda 30 caçadors. Al principi era aquest Coto, però ara es comença a comentar que sí que hi ha més problemes amb altres Cotos, com ara el de per aquí, no sé si n'hi ha un aquí Maià, que és exactament com el nostre, que també hi ha els mateixos problemes, amb els mateixos agents rurals, i amb el mateix problema de males batudes, que també passa el mateix. La declaració d'alerta cinegètica implica que els agents rurals ajudin els caçadors amb batudes especials per reduir el nombre de senglars. La colla denuncia que el cos d'agents rurals, lluny d'ajudar-los, els perjudica. Un dia que érem 60 caçadors, caçàvem legalment i es va aixecar l'helicòpter dels agents rurals com si fóssim criminals que busquen terroristes, ben igual. Si cada vegada que pugen a cacera, tenen que venir els guardes i a més anar per les cases, dient coses importants, com per exemple, aquesta colla sembla que no són gaire agradables, una cosa i l'altra. Jo no en tinc res a dir, al contrari, ha estat els únics que han vingut i els únics que ens han defensat el nostre terreny. Però, si cada vegada que venen aquesta gent han de tenir una persecució mediàtica, de qui és aquesta persecució? De qui ve? D'algun altre coto que hi ha aquí al voltant? Dels guardes? No ho sabem. Mentrestant, les destrosses en els camps persisteixen en una zona on ja es poden veure senglars de forma diària. Cada dia els veus aquí, de dies, o sigui, hi ha una sobrepoblació és que s'hauran de prendre altres mesures, però evidentment volem fer-les tal com se'ns va demanar a nosaltres. No? Els senglars estan començant a afectar terrenys molt propers als habitatges de Mieres. Jo vaig fer l'any passat una mica de valoració dels danys que tenia i tenia un valor del 70% dels danys. Esclar, un 70% és molt. Hi ha la civada que ens l'arrenquen tot ara mateix. El reigrà és exactament igual. No en parlem de boscos, deixem-ho estar. Jo tinc una casa de colònia, a més a més, aquí dalt, el césped l'han arrencat tot. Que medi ambient hi posi, el medi es queda de posar-hi. Que si no, els propietaris estem indefensos. I si no, que ens indemnitzi. 9 mesos després de la declaració d'emergència cinegètica per part d'Agricultura, Unió de Pagesos considera inadmissible l'actuació del departament.